Moisés Vizcaíno, bon dia. Hola, bon dia. Què tal? Gràcies per Ets, convidar-me. ets advocat, editor i fundador Sí. de La Veu del País Valencià, que podeu trobar a diarilaveu.cat. Moisés, com neix el projecte de La Veu? Quan? Veig que fa més de 10 anys. On i per què? Bé, sempre jo, encara que tinga la professió d'advocat, sóc una persona vinculada a l'activisme per la llengua, des de ben menut. I això de publicar ja em venia, de publicar revistes locals o amb els júniors, en fi, és una preocupació sempre al llarg de la meva vida i editar coses locals, però sempre 100% en català o en valencià. Al final vas fent-te adult i arriba un moment que m'agrada molt l'actualitat i pense, hosti, el País Valencià no té un diari digital en català d'actualitat. A Catalunya hi ha molts, teniu un bon ecosistema de mitjans. Jo veia que venia a internet, que no existia, hi havia una proposta que es deia l'informatiu i quan vaig ja decidir contactar amb ells van tancar el diari. Una història dels valencians intentar moltes vegades fer això. I bé, aleshores vaig dir, mira, doncs, havia venut una empresa i dic, amb aquests diners vaig intentar muntar una història, no sabia ben bé on enclavava i el 2012, amb aquesta motivació de els valencians hem de tindre un diari 100% en valencià o en català i amb clau nacional valenciana i amb consciència d'unitat lingüística i que estiga coordinat amb tot l'àmbit lingüístic. I aquesta va ser la motivació. 2012 redacte tot el projecte, jo no soc periodista, parlem amb periodistes professionals, m'assessora, i a partir d'ahir, quan ja tenim tots els inputs, el 9 d'octubre del 2012 llancem un blog i diguem que l'1 de l'1 del 2013 naixerà el diari digital La Veu del País Valencià. I ens posem en aquesta aventura, més bé molt inconscients d'on ens anàvem a clavar com a empresa. I a partir d'ahir naix amb l'objectiu de vertebrar el País Valencià des del punt de vista de la comunicació i del periodisme i de contribuir a un possible canvi social l'any 2015. Naixem en el 2013 i nosaltres, en ple apogeu del PP, amb tots els poders públics valencians, estatal i europeu, que en aquell moment, en el 2013, el PP era majoritari des dels municipis valencians fins a la Unió Europea, vam decidir tirar endavant. I bé, aquesta és l'aventura, això és la motivació. La motivació en definitiva és fer país i treballar per la llengua. Suposo que és una Aquesta és la gran aventura motivació. deu omplir una vida, perquè clar, vull dir, això ha de ser un... Ha de ser, és una lluita que us hi poseu, vull dir, realment de David contra Goliat, no? En certa manera, que es tracta. Sí, sí, pensa que la mateixa lluita que jo he fet com a advocat, quan he plantejat fer qualsevol tipus de judici, ho he intentat fer en català al País Valencià. Vull dir, ja tinc aquesta experiència lingüística per la meva militància individual. Vull dir, jo, bueno, a banda que jo sempre he estat vinculat en col·lectius, però la meva professió d'advocat he intentat fer el màxim que he pogut llengua pròpia. I aquesta experiència la posa en el món del periodisme i a partir d'allí, doncs, tota una aventura. Ja et dic, en el 2012 jo no era conscient del món en el que em clavava, en el món, dic, el món periodístic, el món de les empreses de comunicació i a moltes decepcions, pensant que, bueno, per fer un diari en català al País Valencià anàvem a tindre milers de subscriptors, ajuda de tot el món, dels polítics nostres, tot això jo era molt utòpic i molt innocent. Ja poso els peus molt en terra i ja sé de què va aquesta història. He fet un màster a base, podríem dir, d'hòsties És que anava a dir. i d'experiències també, sí, a base d'hòsties, però d'experiències també molt boniques i de molta gent que val molt la pena i que ha fet possible aquest projecte que jo dono la cara per ell, però que som, al final, l'essència de la veu del País Valencià és un projecte d'equip, és un projecte d'agermanats, és un projecte de lectors, és un projecte d'anunciants, és a dir, és un Ara en projecte parlarem d'això. Mm, del mm. bé comú, que són les coses positives. El producte en si el que fa és cobrir la notícia local, coses que, per exemple, no sortirien a VilaWeb o que els diaris locals en castellà al País Valencià no tocarien perquè són de coses que no consideren la seva comunitat
És aquest el producte? El producte, la primera característica del producte és que per primera vegada plantegem un diari digital d'actualitat amb l'objecte comunicatiu de tot el valencià. Perquè la premsa valencià està dividida per províncies. Nosaltres el que pretenem és informar de tot allò del que passa al País Valencià. Evidentment, com que som un projecte amb una limitació pressupostària, no tenim 15 o 20 periodistes, tenim 3 periodistes. Si tinguérem 10 periodistes, hi haurien periodistes a les comarques del sud, n'hi ha un, a València n'hi ha un altre i a les comarques de la Ribera n'hi ha un altre. Si tinguérem més força econòmica, tindríem periodistes arreu del territori valencià. Però aquesta és la primera característica. La segona, que parlem de temes que normalment la premsa feta en castellà al País Valencià no parla, sobretot de la qüestió lingüística, de les denúncies dels drets lingüístics, de tot l'activisme que fa Plataforma per la Llengua, Acció Cultural, Escola Valenciana, el Tempir, el Maestrat Viu, Socarrats. Tenim molt bona col·laboració en totes les entitats que treballen per la llengua i aquesta són continguts propis nostres que oferim als lectors que en els mitjans i amb visió hispanocèntrica no es parla al País Valencià. Per tant, jo diria que som complementaris al treball que es fa a VilaWeb des de Barcelona. Som molt complementaris. Ara mateix tenim un periodista en Alacant i si entres al diari La Veu tens prou actualitat de les comarques del sud. Això abans, pocs diaris fan actualitat de les comarques del sud 100% en català. Pocs diaris hi ha al País Valencià, per desgràcia. Jo voldria que existiren 10 o 12 veus i molts comarcals i ràdios privades en català al País Valencià, però el panorama no és el que jo voldria, és el que és. Per tant, vosaltres sou referència, no?, en certa manera, del vostre àmbit. Vull dir, sou la referència. Nosaltres ens hem convertit en una marca i en una xicoteta referència. Te dic que que té la precaució d'anar creixent conforme van entrant ingressos, perquè som una empresa cooperativa però que tenim aquest costum de pagar totes les factures a final de mes. Nosaltres volem pagar les feines que encomanem, volem pagar els proveïdors, que els treballadors socis de la cooperativa cobren a final de mes. Per tant, paral·lelament a fer periodisme en català al País Valencià, ens preocupem molt de la gestió econòmica del projecte. Això és per a nosaltres molt important. Escolta, Moisès, digue'm la diferència entre el diari La Veu i nosaltres La Veu. És com el producte i l'empresa o la fundació? Sí, pensa que tenim diversos canals temàtics ara mateix. Un d'ells és La Veu dels llibres.cat, que naix el 15 de febrer del 2020. La diferència entre Diari La Veu i nosaltres La Veu és la següent. Diari La Veu va haver de tancar la redacció i fer un parèntesi a finals del 2010 per falta de finançament de publicitat institucional. I després, si vols, ja ho explico amb més detall. Per tant, inventàrem una publicació que es deia Nosaltres La Veu, des de la qual demanar ajuda i agermanaments, que són la manera de fer micromecenatge per tornar a recuperar la capçalera. I Nosaltres La Veu publicació i va possibilitar recuperar la capçalera de Diari La Veu el 25 d'abril de l'any passat, del 2022. I aquesta publicació, Nosaltres La Veu, va fer de pont entre el tancament i la nova etapa de Diari La Veu. I ara mateix estem reactivant Nosaltres La Veu com una publicació dedicada a les entitats culturals, cíviques, feministes, ecologistes del país. Estem donant-li un altre sentit ara mateix. Aquesta és la diferència. Parlem d'aquest mètode... Nosaltres La Veu ha recuperat... Digues, sí. Sí, no, acaba. No, Nosaltres La Veu ha recuperat la capçalera i aleshores ara ja passa en segon plana a ser un temàtic de l'activisme pel País Valencià, per la llengua del país, exclusivament. D'acord. Parlem d'aquest mètode particular que teniu vosaltres de subscripcions, que en dieu agermanament, suposo que en referència als agermanats, no? Sí. Com funciona aquest mètode exactament? Quina rebuda ha tingut aquest mètode i quina és l'evolució d'agermanats? O sigui, hi ha un ingrés constant de gent o va haver-hi un ingrés al principi i ara
separat i costa cada cop més? Com ha estat rebut aquest mètode i en què consisteix? Sí, mira, la història de l'agermanament va néixer des del primer dia de la veu. Al nostre subscriptor voluntari el vam anomenar agermanat. Era una paraula que ens agradava moltíssim, que ens recordava les germanies, que ens recorda l'agermanament en tots els territoris de llengua comuna. I, no sé, una paraula per a mi potent, encara que després te trobes que has d'explicar què significa ser agermanat de la veu del País Valencià. Agermanar significa ser micromecenes, perquè és una donació voluntària. En els primers del 2013 al 2019, els agermanats no van passar mai de ser el 10 o el 15%, el 20% dels nostres ingressos. Com que vam arribar a un acord amb els polítics valencians de Botànic, doncs els agermanats no es van treballar durant 2017, 18, 19. A partir de tancar el diari, de tancar la redacció a València Ciutat, farem un nou plantejament dels agermanaments a través d'una fundació familiar, de forma que els micromecenes de la veu, anomenats agermanats, es poden bonificar les donacions en la seva declaració d'IRPF o d'impost de societats. Per tant, van fer una crida a persones que paguen impostos a l'estat espanyol perquè les seues donacions al nostre projecte després són bonificades a través de les seues declaracions. I aquest és el model que més hem fet evolucionar. En l'any 2020 vam fer una crida, vam aconseguir 500 agermanats. Al 2021-2022 hem passat a unes 1.000 persones. Fantàstic. I ara mateix, quan assoleixes un èxit, doncs quan no estàs en perill, doncs hi ha una parada d'agermanaments. Però ara mateix, des d'ací aprofite per fer una crida perquè sense les aportacions dels agermanats, doncs, el 40% d'ingressos, el projecte és viable. És la societat la que ha salvat el projecte de la veu del País Valencià i a la qual jo personalment estic molt agraït. No és polítics valencians, sinó la societat valenciana i també alguna persona que no viu al País Valencià que també està agermanada a la veu. Per a nosaltres tots els agermanats són benvinguts. I gràcies a ells i a elles... Sí, digues, perdona. Què podem... Sí, gràcies a les persones agermanades podem periodisme sempre en català al País Valencià, actualitzar el web cada dia de la setmana. I això és una donació, no és una subscripció. O sigui, realment és pura donació. És una donació. Si entres en el web agermanatalaveu.com, està explicat com funciona tot i hi ha un vídeo que explica com s'apliquen les deduccions, l'estatal i l'autonòmica, perquè hi ha una deducció al País Valencià també, i es pot donar la casualitat que hi hagi agermanats que el nostre agermanat estàndard seria de 150 euros anuals, però la gent pot agermanar des de 12 euros fins a 150 o més. Però l'estàndard de 150 hi ha casos en els que la devolució i la bonificació és del 100%. Si tu és la primera donació que fas i t'apliques la bonificació estatal i la bonificació autonòmica, si eres valencià i vius al País Valencià, fins i tot pots recuperar el % o el 65 o 75% de la donació. Per tant, calcula el 75% de 150 euros, te'l tornen. Per tant, la teva aportació és inferior a 50 euros a l'any. Crec que és un mètode en el que l'agermanat li costa menys diners i nosaltres tenim més ingressos, gràcies al sistema de bonificacions fiscals. És molt bona. És un poc, aquest no és cap... Bé, però aquesta idea, per exemple, ja obre amb els associacions cultural que és d'utilitat pública. Ja s'apliquen també les bonificacions d'associació declarada d'utilitat pública. Funciona aquest sistema fiscal. I nosaltres aprofitarem una fundació familiar, aprofitarem que estàvem a zero, a punt de desaparèixer, i vam posar en imaginació quina podia ser la possible supervivència del projecte i vam fer una crida i la gent va respondre en el 2020, 2021 i 2022 i ara mateix hem creat una nova fundació i estem evolucionant. Ara mateix hem creat la Fundació La Veu del País Valencià. Ja la tenim inscrita i és la que posarem en marxa en 2023. I bé, de moment, si la gent continua fent les donacions,
tenim futur. És així de clar. I si la gent decideix no donar, doncs tancarem el diari. És que depèn de les persones. No, que és una molt bona manera de finançament i esperem, i aquí fem una crida que la gent es faci agermanat. Clar, l'altra manera és la publicitat. Vosaltres teniu publicitat, perquè, clar, quan sou de plantilla? Quin pressupost teniu, no? Vull dir, això necessites finançar-ho. Què va passar amb la publicitat institucional? Mira, nosaltres en l'any 2015 és quan es va fer el canvi polític al País Valencià i nosaltres veníem de fer un diari contra el PP en el moment de màxima corrupció política al País Valencià, un diari on tots els dies teníem portades contra casos judicialitzats, on hi ha aquella política que recordem tots, Mònica Oltra, per vestida de samarretes, denunciant totes les cafrades del PP, amb, per desgràcia, l'accident de metro amb 43 morts, moltíssimes barbaritats, no? Que va treure a la llum un periodista català que es diu Jordi Évole, va fer un programa contra el PP i ja tota la resta de l'Estat es va escandalitzar, però els valencians ja portaven molts anys denunciant aquestes històries. Doncs a partir d'ahir, en el any al Botànic i en el 2016 la Veu decideix fer un canvi. Ja no érem un diari amb visió d'un PP hegemònic i corrupte. Les coses havien canviat. Nosaltres, el nostre pla d'empresa era aterrar a la capital del País Valencià, a València ciutat, i buscarem ajuda de publicitat institucional. I ho dic així de clar amb les persones de Compromís. I dins de Compromís amb els alts càrrecs del Bloc Nacionalista Valencià, pensant en el partit del govern que reparteix molts milions de publicitat a molts mitjans de comunicació i que poden aquest joc de la publicitat institucional. Que tot això funciona i la Generalitat Valenciana es gasta molts milions a l'any, com la Generalitat de Catalunya, en publicitat en diversos mitjans de comunicació. Doncs aquesta nova etapa que encetem, obrim una redacció a València i arribem a ser 17 persones. Fins que l'any 2017, 2018, 2019, en el 2019, nosaltres el 80% d'ingressos era de publicitat institucional. 2019, fa que publicitat institucional, els polítics es deixen penjats i aleshores hem de tancar la redacció, hem de tirar 11 o 12 persones al carrer i ens quedem 3 o 4 persones. Quina raó us donen? Això és una part dramàtica del projecte. No, a mi no m'han donat mai cap explicació. He fet reunions amb de Compromís i encara estic esperant contestació. És trist, perquè és que Compromís, una cosa són els alts càrrecs, alguns alts càrrecs de dalt, i altra cosa és la gran massa de militants i de regidors de les comarques i dels pobles que són molt solidaris en la veu i que molts d'ells són agermanats i que ens ajuden. Però nosaltres el pacte de tu a tu el teníem en els càrrecs, que són els que podien manejar un gran pressupost de publicitat institucional. De totes formes, que ningú s'assuste perquè el pressupost de la veu està entre 300.000 i 400.000 euros a l'any. No estem parlant de milions i milions d'euros. És que damunt hi ha un pressupost, crec que molt humil des del punt de vista mediàtic, molt humil. Hi ha mitjans de comunicació que tenen 1.000 euros. Sí, i alguns en el País Valencià són realment infames. I, ells van fallar a l'explicació, però la qüestió és que nosaltres, que som una empresa que duem els comptes al dia i que cada trimestre sabem com anem econòmicament, la solució era o entrar en un concurs de creditors i deixar de pagar o acabar de pagar-ho tot però tancar l'activitat. I això és el que vam triar, pagar a tot el món, proveïdors, fer la devolució del préstec a un empresari valencià, pagar als socis treballadors de la cooperativa, a tots els proveïdors, al propietari del local arrendat i tancar l'activitat i no generar més despesa. I a partir d'ahir començar una altra vegada des de zero l'any 2020, l'any del Covid, del tancament de tot. Malgrat tot, la gent va respondre i és agermanats i una entitat cívica plataforma per la llengua que ens va tirar un gran cable i una gran ajuda a finals de 2020 i també ho he de dir
per agrair-los el seu suport explícit, en gran part Plataforma per la Llengua i també Escola Valenciana, que són les dues entitats que ens van ajudar a final de 2020. Tot això és la part bonica de la història, perquè no vull que tampoc quedi una entrevista d'un Moisès de la queixa. També La Veu és un projecte col·lectiu i que és una prova fefaent de la força de la societat. La societat tenim força si som capaços de marcar una estratègia col·lectiva. Això és així. I els catalans ja ho sabeu. Vull dir, teniu entitats cíviques potents gràcies a la gent de peu, que han marcat història a Catalunya i que marquen història. Això és important. Està bé remarcar les coses que funcionen, i també està molt bé no dependre de la política, per més llaminer que sigui, no? Perquè et fa més resilient i així no poden decebre alguns que em sembla que han decebut bastant. Així en general. Llavors, quin és el vostre objectiu de Germanats raonable? Vull dir, una cosa que vosaltres creu que realment es pot arribar i que... Mira, el 2020 va marcar l'objectiu d'arribar a 500, arribarem a 500 persones. Nosaltres, quan parlem de 500 agermanats, l'objectiu seria 500 agermanats de 150 euros. Però si entres en el web, el qui no pot donar 150 euros i donar menys és benvingut. D'acord? També hi ha agermanats que donen molts més diners de 150 euros. L'objectiu eren 500. 500 donacions de 150 euros. El següent objectiu és arribar a 1.000 donacions de 150 euros. D'acord? Pràcticament l'hem assolit en un 90% en el 2021 i 2022. I l'objectiu, i està en el web agermanatalaveu.com, estan els tres grans objectius. Passar de 1.000 a 1.500 i l'ideal seria tindre una base mínima de 2.000 donacions de 150. Més el que podem facturar, perquè continuem tenint anunciants, evidentment. Si hi ha alguna institució que vol anunciar, si alguna empresa, nosaltres no renunciem a aquesta font d'ingressos. Però per a nosaltres la mare, la columna vertebral, han de ser les microdonacions. I aquests són els objectius que tenim clars i estan explicats en el web agermanatalaveu.com. 1.000, 1.500 i 2.000 com a mínim. Evidentment, si superem els 2.000 i arribem als 3.000, tornarem a obrir una redacció a la capital del País Valencià. Això ho tenim clar. Perquè cal aclarir que a partir de 1.000 agermanaments, tots els diners que entren, nosaltres els invertim en periodistes, en continguts, en millorar els webs, perquè és la nostra missió, fer continguts periodístics, investigar, denunciar i explicar com funciona el País Valencià, etc. Per tant, el 80% del pressupost es gasta en personal que es dedica a la comunicació 100% en català des del País Valencià. I això és el nostre pla. Tenim el camí molt ben marcat i sabem on volem anar. Molt bé. La mida de redacció que aspireu, quin número són aquests 17 que teníeu o alguna cosa més... No, amb 2.000 agermanats, en aquests moments passaríem de ser ara mateix 8 persones i amb 2.000 agermanats podríem tenir 6 o 7 redactors més. Passaríem de ser 7 o 8 a ser 14 o 15 persones. Pràcticament podríem quasi doblar el número de persones si en comptes de ser 1.000 agermanats foren 2.000. Perquè ja l'estructura de l'empresa ja està creada i a nosaltres, quan més diners van entrant, seria fàcil contractar més periodistes, que és el que volem. Ara anem a parlar... Sembla mentida que un editor diga que vol contractar més periodistes quan la immensa majoria estan acomiadant periodistes. Sembla mentida, però és el nostre objectiu. Volem fer això. Ara anem a parlar de què fan aquests periodistes, no? Perquè hi ha molt diari digital que no fa periodisme, que posa molta opinió, no? Vosaltres el que voleu fer és periodisme comarcal, d'investigació? Quin és la vostra... Què és el que us agradaria fer? Més enllà del que feu ara en aquests moments, Sí, nosaltres ens agradaria. Mira, el diari La Veu té 4 grans temàtiques que voldria cobrir. Jo en una redacció de 10 periodistes ho cobriria molt bé, però només en tinc ara 3. La Veu només en té 3. A nosaltres ens agradaria cobrir com a diari d'actualitat l'actualitat política, econòmica, social. Això seria una gran part
dels continguts, però a més marcar nosaltres l'agenda de l'actualitat. Jo sempre diferencio l'actualitat de la immediatesa. La immediatesa te la donen l'agència de notícies, les xarxes. No estem parlant d'això. Estem parlant d'actualitat en el sentit de l'anàlisi i donar les claus de què passa al País Valencià, des del punt de vista polític, des del punt de vista econòmic i social. Aquesta seria una miqueta la idea, perquè estem parlant de la idea del que voldríem aspirar a ser en la veu, i això és un recorregut que tu vas recursos. El segon gran contenidor de continguts que funciona molt bé són continguts de cultura en sentit ample. Tenim un canal de llibres en català que es diu La Veu dels Llibres, però a banda, en La Veu funcionen molt bé els temes de cultura. Qualsevol esdeveniment cultural al País Valencià, siga de llengua pròpia, o siga de teatre, siga de música, siga de la temàtica que siga, sol ser prou consultat i a la gent li interessa. Després tenim un altre canal temàtic que a mi m'encantaria tindre si tinguera 10 periodistes en tot el territori valencià, que seria el contenidor del territori valencià, des de dos vessants, notícies comarcals, que també s'haurien de fer des del punt de vista comarcal, però inserir-les al diari La Veu del País Valencià, i notícies sobre qüestions mediambientals que passen en el territori valencià. I aquests serien tres grans contenidors de continguts. I després hi hauria un quart, que és l'opinió, que sí que tenim columnistes que paguem, que sí que els paguem la seva professionalitat, i després opinadors voluntaris. Hi ha assignatura pendent, o dues assignatures pendents en Diari La Veu, que són els esports. Per a fer esports i fer esports en continguts propis necessites periodistes que s'hi dediquen, i això ara no ho podem fer, i també una mica notícies d'altre tipus que no siguin política, economia i societat. Notícies més d'entreteniment. Jo crec que també fer periodisme en català al País Valencià té una assignatura pendent que serien més notícies d'entreteniment. Aquestes notícies de gent, d'entreteniment, de famosos. D'això també s'hauria de parlar en llengua pròpia. Soc conscient de les limitacions, però ja et dic que el diari va al ritme de les possibilitats econòmiques perquè volem ser, des d'aquest punt de vista, fer una gestió seriosa dels recursos. He vist que en Això és la ocasions... visió. Això és la visió. Dic que he vist que en ocasions també heu fet d'activistes, no? Alguna notícia, doncs, havíeu postat, per exemple, símbols nazis a Fiscalia que havien aparegut el 9 d'octubre, coses d'aquestes. Teniu també aquesta visió, a vegades, d'activista, no? Això és una cosa que voleu mantenir o...? Clar, sí, perquè fer ara premsa en català al País Valencià només pel fet d'usar la llengua i d'usar la llengua que nosaltres tenim clar, la unitat lingüística, la llengua catalana, que a nosaltres l'anomenem valencià, això ja te situa socialment. Vull dir que som un projecte de militància en el país i en la llengua, perquè vivim en una situació d'anormalitat lingüística i d'anormalitat política. Per a persones que no coneguen el País Valencià, penseu que nosaltres només tenim un partit que té representació política d'estricta obediència valenciana, que és Compromís en aquests moments. La resta de partits són tots partits espanyols. Imagina't tu Catalunya o Euskadi, en tots partits espanyols, menys un partit que fora estrictament de Catalunya. Vull dir, tenim una situació política bastant complicada i una situació mediàtica on encara només la majoria digitals són en català. La resta, el 80%, són en castellà, exclusivament. I el 10% són en bilingüe. En bilingüe vol dir fets en castellà i traduïts per màquines al català. Vull dir, el nostre panorama és fotut. I a més, li afegim un ingredient, que és aquesta extrema dreta, que no està ara perquè han votat a Vox. Aquesta extrema dreta està des del franquisme. Per tant, nosaltres, com a periodistes i com a projecte, no podem deixar d'ignorar aquesta barbaritat en la que hem hagut de viure i vivim els valencians. Som un país amb atemptats terroristes contra els nostres intel·lectuals i d'això no se'n parla. No se'n parla a la resta de l'Estat. I és molt desconegut. Però hem tingut grans intel·lectuals del país, com Joan Fuster amb bombes, hem tingut un Guillem Agulló assassinat per l'extrema dreta. No és qualsevol broma, vull dir, així la militància
per al país, per la justícia social, ens ha comportat morts els de sempre, a nosaltres. Anem a parlar... I per tant som un diari compromès en la justícia social. Molt bé. Anem a parlar dels lectors. Quin és el que podeu esperar, el límit que podeu esperar arribar de lectors? Quanta gent llegeix en valencià i quin és el vostre pla per obtenir més lectors? Mira, el nostre pla per obtenir més lectors és molt difícil amb un equip tan xicotet, amb unes limitacions tècniques que tenim, és molt difícil eixamplar la nostra base de lectors. És molt difícil. Nosaltres estem auditats i les dades estan en el JD. Tindre en aquests moments entre 35.000 i 45.000 navegadors únics al mes, quan partim des de zero, amb tot el que significa Google, el posicionament en Google, partint que el 25 d'abril del 2022 iniciarem la tercera etapa amb el nou domini bailaveu.cat, que era inexistent abans, és complicat. Si no generes continguts propis, amb periodistes propis, si tu només fas còpia i pega de notes de premsa, no el posiciona. Tota aquesta assignatura la tenim pendent. I el nostre pla, que no hem parat de treballar, és l'aliança que farem en els pròxims mesos en un grup de mitjans digitals catalans de Catalunya, en català de Catalunya, que tenen una estructura empresarial més forta que la nostra i es poden complementar amb tota la qüestió de treballar les xarxes i Google. Per tant, nosaltres no hem parat de moure-nos per fer una aliança que complemente allò que la veu del País Valencià en aquests moments és impossible que tinga per qüestions de recursos. I bé, en els pròxims mesos, ara no ho puc dir perquè tot això està treballant-se, però som conscients que aquesta aliança en un grup de diaris digitals en català de Catalunya comportarà unes possibilitats de creixement. En l'anterior etapa, diarilaveu.com, que vam en aquell domini, va arribar a tindre entre 100 i 150.000 navegadors únics. Per tant, és possible tindre en un diari digital en català al País Valencià més de 100.000 navegadors únics mensuals i apropar-se a 200.000? Jo crec que sí, però per això fa falta periodistes, continguts propis i tècnics que sàpien jugar a les regles del joc de les xarxes socials i de com funciona avui per avui els buscadors de Google. Això és una assignatura que tenim pendent i que estem buscant solucions. Nosaltres no parem de treballar, això és sense parar. I sempre intentem, dins de totes les errades, això és error, prova, error, t'equivoques, busques altres solucions. I per tant, has fet molt bona pregunta perquè encara pensa que tenim marge de creixement. També una altra realitat, el públic valencià que llig premsa és un públic d'edat bastant elevada i penseu que el 90% de la premsa que llig la gent del País Valencià està feta en castellà. No hi ha un costum d'anys i anys de que la majoria de premsa siga en català. Això, bueno, nosaltres tenim lector i subscriptor, però no seria editor. Com que estava per fer, ens hem posat a la feina. Per això existim, aquesta motivació. Molt bé, doncs me n'alegro molt d'aquesta col·laboració que fareu i espero que vagi molt bé perquè sempre he trobat aquesta manca, no? Per exemple, estic pensant en les revistes per nens, per exemple, em sembla que n'hi ha una a Catalunya Nord que es diu Mil dimonis, aquí tenim Cavall Fort i en el País Valencià em sembla que hi ha una que es diu Cucafera. Doncs aquesta manera hosti, no podríem compartir recursos i compartir... sempre em frustra aquesta falta de coordinació, no? I ens ho creiem o no? Saps? Una miqueta. Doncs espero que vagi... Se'ns ha posat, sí, se'ns ha posat en la ment la divisió autonòmica. Sí, I el nostre país és tan gran, som tan potents culturalment i nacionalment, que hem de crear un nou marc mental. I el marc mental és que dona igual que tinguem autonomies, que estem una part en l'estat espanyol. A veure, nosaltres hem d'anar tots més enllà. Ens hem d'agermanar socialment.
Vull dir, jo te faig una pregunta molt simple. Algun català no sap el que és el Mercadona? Veritat que tots els catalans saben que Mercadona és un supermercat valencià al que poden anar i Mercadona ho ha normalitzat? Veritat? Doncs si Mercadona ho ha normalitzat, la pregunta és per què no tenim reciprocitat? Per què no hi ha intercanvi en el sistema comunicatiu? Per què valencians, catalans, balears, per què no cooperem? Perquè la realitat és que n'hi ha molta microempresa que treballa conjuntament, però això no es visibilitza de cap forma. Per tant, nosaltres som conscients que hem de fer aliança en mitjans catalans, en mitjans balears, perquè compartim la llengua, compartim l'espai, nosaltres farem la feina i vos explicarem la realitat del País Valencià, però serà un intercanvi. Jo ja no llisc. Doncs si algú català vol saber què passa al País Valencià i ho vol saber en clau valenciana i amb la seva llengua, ha de consultar Diari La Veu, la revista El Temps, la revista Saó i els pocs mitjans que fem premsa en català. I això que hem de crear és el nostre ecosistema comú. I de vegades falta aquesta força que la tenim i sembla que no volem fer-la explícita. No? Està implícita, està ahí uns que som conscients, però tenim un mercat molt potent i això s'ha de fer. Jo estic amb tu. Jo Sí, no, a més, viatge a Barcelona amunt i avall i és que em sent com a casa. Jo què sé, jo vaig de vacances a Andorra i em sent que en el meu país. M'encanta que vinguin catalans al País Valencià i descobriu que encara la llengua és viva en algunes comarques. I clar que sí, o que visiteu el poble de Joan Fuster, o que descobriu Morella, o Xàtiva, o el Palmeral d'Elx, o Alcoi. El País Valencià és exactament igual de bonic. Tenim uns països catalans molt bonics, amb molta varietat de paisatges. Som espai del Mediterrani, dels colors, de la llum del Mediterrani, d'una gastronomia que compartim brutal, i de vegades sembla que la frontera autonòmica ens hagi separat a la Sénia. No estem separats. Això ho hem de fer, ho hem de viure cada dia, aquesta interrelació. Jo em connecte a ràdio catalanes quasi tots els dies i estic al dia de l'actualitat catalana, però faig l'esforç d'escoltar-vos, ja està. sí, jo soc dels descobridors tardans de València, en concret, capital, i recomano a tothom perquè val molt la pena. I, a més, també podem compartir parts econòmiques. O sigui, els servidors, per exemple, doncs poden ser, si tens una part central amb diverses capçaleres, diguem-ne, per si també t'has d'adaptar a la realitat, però pots hi ha molta cosa de redacció, per exemple, doncs, que es pot compartir, no? És fer economies d'escala, no? Escolta'm, Moisès, hi ha alguna cosa que vulguis dir abans de que acabem? Alguna cosa que vulguis destacar? Ja sé que no ens diràs amb quin grup us unireu, però alguna exclusiva menys, menys secreta que ens vulguis dir? Algun projecte amb el que esteu treballant que es pugui explicar? No, nosaltres ara som molt transparents, ho expliquem tot molt al dia, no tenim cap cosa secreta, excepte no diré el nom del grup perquè és una qüestió de respecte també als companys catalans, perquè hem marcat una agenda de treball i bueno, això ho anunciarem després de l'estiu quan toque i t'enteraràs tu i la resta. No, em sap greu no dir-ho, però per una qüestió Jo que sóc advocat, sé guardar molt bé secrets dels clients, no? I és una qüestió de respecte. No, l'única cosa molt interessant d'aquest any és que hem creat la Fundació La Veu del País Valencià, ja amb el nom del projecte. Això fa 5 dies que ho vam comunicar oficialment a les persones agermanades. Per tant, és una superexclusiva avui en Diari La Veu, i avui te ho estic dient en el teu programa. Vull dir, això forma part de l'estructura de grup. Tenim una cooperativa de treball associat, tenim una fundació familiar, ara hem fet una altra fundació. Bueno, anem creant estructura perquè ja preveíem que hi hauria un canvi cap a la dreta i l'ultradreta en el 2023. Nosaltres, des de La Veu, per això hem fet aquesta nova fundació. I ja preveiem que a l'estat espanyol hi ha més possibilitats també del canvi cap a la dreta i l'extrema dreta. Per tant, nosaltres, per això ens vindrà molt bé l'aliança en un grup editor català, perquè hem de ser forts, perquè ve ara una etapa, segurament,
difícil, però bé, no passa res. Nosaltres continuarem lluitant dia a dia. Mentre hi hagin agermanats, i és l'últim que vull dir, mentre la societat civil ens acompanya, mentre persones com tu, com el Gerard, com molta gent de peu, estigui al nostre costat, nosaltres estarem al servei del país i treballarem per la llengua fins l'últim dia. Molt bé, Soc una doncs... persona de país i gràcies per aquesta oportunitat de poder-me explicar. No, a tu, moltes gràcies a tu. A reforçar la trinxera davant dels temps que venen. Una crida a tothom a fer-se agermanat, i més amb els incentius fiscals que hi han. Per tant, molta sort amb aquesta aliança i fins a la propera. D'acord? Moltes gràcies. Vinga, moltes Adéu. gràcies.